Acabem d'aterrar a l'aeroport d'Amsterdam. De moment, molt xulo, molt ample. I a veure què ens depara aquesta ciutat. Som-hi! Nenos, com esteu? És que l'Ona s'acaba de despertar, que sí? Que has aprofitat el viatge per fer una bona dormida. Se't nota per la melena. Fas cap de dormida. Tens la coco, vas amb la coco. Tu, Núria, què tal? Has dormit una miqueta? Sí, m'he despertat a aterrar. Molt bé. Jo no he dormit, jo he llegit, que tinc el meu nou llibre de Sant Jordi que m'agrada molt. Es diu El Emisario. És que no puc, vaig massa carregado. No puc gravar i portar les dues maletes. I la Núria? Núria! El que té arribar en hora de dinar és que hem arribat i ens hem posat a dinar. La Núria s'ha fet aquí un amanidor de patata. Ja és del país. Està molt bona i mira que a mi la patata a vegades em costa. Però si em pelo... T'agrada adaptar-te des del primer minut, tu, als llocs on anem. Està molt bé, et felicito. Gràcies. Què has menjat tu, o no? Tenia molta gana, ja no... Ja no hi és, M'he menjat una focaccia d'arròs beef Oh, i un suc verd, aquesta promotion. promotion, però te l'han cobrat més cara, No, ara ho he vist, aquí. Més 75 extra per focaccia. Ah, focaccia. Pues jo m'estic menjant un egg salad entrepans. Hem demanat un taxi barat a Amsterdam i ens han posat en el carruatge de la reina. I ha pujat la princesa. Hem arribat a casa nostra d'aquests dies. Mira, són aquí uns bungalows a la holandesa. Hem arribat. House tour de l'apartament més barat que vam trobar, que acaba sent Beverly Hills. És increïble. Començarem per baix de tot. El problema d'aquest apartament quin és, Núrio? Només hi ha portes, ja estic ben estressada. Aquí, una llitera. Cric, cric. Aquí... El quarto de la reina. Som nosaltres. Però perquè sempre correm més que els altres. Sí. Aquí, que és una cosa que està molt bé, vine cap aquí. Separar dutxo amb el cagadero. Que té un problema, i és que hi ha gent que no toca de peus a terra. Aquí... Ah, no, realment aquesta és millor, no? Ja. Però estem separades i allà dormim juntes. Sí, ens encanta dormir juntes. Està molt bé. I després, el loft. Oh! Aquí, per cuinar, forn... El problema és que no van... No es pot obrir. Demà se celebra la monarquia. Yeah! És que, de veritat... No, la festa nacional. Sí, del rei. Arribant! Acabem d'arribar i ja ens hem trobat aquesta festa. Està molt bé. Fa fred, nois, fa fred. Fa fred, Tu on anaves així? Ai, Núria, tu que no havies estat mai aquí, què et sembla Amsterdam? És que sembla de veritat, sembla de mentida de lo bonic que arriba a ser. Mireu les façanes, és que tot està maco. Vino, explica'm la porra que hem fet. No, perquè estàvem dient a qui atropellaríem primer. I tots han dit que la Núria. Sí, no sé per Jo què. perquè sóc una gran persona he dit que a mi. O sigui, jo crec que també és probable que m'atropellin a mi. Ah, i una cosa, és veritat, és que em feia molta il·lusió anar a veure la casa de l'Anna Frank. I està molt gros. Està molt gros. L'hem anat a veure per davant i no l'hem pogut veure. Però no passa res, anem Però a bé. un lloc millor. Mireu com de ràpid caminen aquestes dos llocs. No, espera, Aquestes dos com a curtes. explico la teoria. La Joana i jo som molt baixes, val? Que no som baixes. I hem estat acostumades sempre a anar... Bueno, és que si camines tan ràpid no et puc gravar. Més altes que nosaltres ens hem acostumat a caminar molt ràpid. Passos curts i ràpids, clar. perquè és que si no la gent se'ns en va. I ara... Nuni! Superem aquí, Buah, el carrer està ple de gent. Això és com la prèvia de la festa, diguéssim. La gent prou motivada, L'ambient molt xulo. Bon dia, dia 2 a Amsterdam. Són gairebé la 1 del migdia i ara anem al súper a buscar menjar perquè avui dinarem
al nostre apartament. Avui és el King's Day, la festa nacional. Ens vestirem tots de taronja i anirem cap allà, que hi ha moltíssima festa. Per tant, anem a buscar menjar perquè ens hem d'alimentar molt bé per aguantar les hores necessàries, que no sé quantes seran. Va, Nuni, explica'ns què estàs aquí cuinant. Vale, el menú d'avui, perquè hem d'agafar forces, serà ñoquis, que els tenim aquí, amb carn picada i salsa de tomato. Jo veiem la samarreta del Barça, Ja, perquè hi ha que tampoc. nervis. Avui és la final de la Copa del Rei, Barça-Madrid, no sabem què passarà, esperem que guanyi el Barça. Hem trobat una penya blaugrana holandesa que m'he posat en un grup de WhatsApp i aquesta nit en un 100 montaditos ja posen el partit en una pantalla gran. Si el Barça perd estaré trista la resta del viatge, no és veritat, però demà segur que estaré molt trista. Però és que aviam, hem de ser positius. Sí. Guanyarà, són boníssims. Clar que sí. A dinar! Quan hem pagat, Núria? Hem pagat 100 euros per un taxi. I 15 minuts hem estat, 100 pavardos. Però bueno, això és el King's Day, comença ja... Ai, sí, aguanta, por favor. Sabates de la Jana, 0 euros. Això de la Humana, 3 euros. Què portes tu? Jo porto un body, això de l'Humano, i ja està. Ai, els pinxons. Xocalengi i l'escut al pit. El dia del King's Day, a part de festa, també hi ha molts de mercats. Aquí ara estem travessant un que hi ha roba molt xula, però ja veieu que anem direcció al que ens interessa. Realment, o sigui, estem celebrant l'aniversari del rei, però realment l'aniversari del rei és demà dia 27, però queia en diumenge i van dir la festa és la festa. És que avui el resum serà que anem de festa. Ja era el pla. Ala, que xula! Són això, els pixaderos públics. I aquí hi ha tota una cua de gent i aquí els homes entren i pixen, és molt fort. I això, al barri vermell. La guarrada que arriba a ser allò... És molt fort, és molt fort. No puc descriure la pudor que fa el carrer. Vale, una altra cosa és que abans no se celebrava el del rei, sinó el de la reina, que era el 30 d'abril, però ho van canviar i ara ja no és l'aniversari de la reina, sinó que és el del rei. Cosa que no he trobat cap lloc que m'expliqués per què. Però igualment l'aniversari del rei és una puta hòstia. Ens hem trobat aquí amb gent catalana, com sempre, catalans. Va, vaig a comentar els outfits de la gent una mica. Camisetes de futbol, collarets, una diadema, camiseta de futbol firmada, molts autògrafs. Hola, estic gravant els outfits de la gent. El teu bon outfit, camiseta xula. Mireu-los. Very good! So you're heading down the road in your taxi for 4 and you're waiting outside. Bon dia! Ahir vam sortir al King's Day, per això tenim una mica de ressaca avui, i estem fent el plat estrella de ressaca, que és carbonara. Mai havia cuinat una pasta per 6 i ahir ens ho vam passar molt bé, nens. Bueno, és que ja podeu veure els vídeos, la gent anava boja i va ser molt divertit. Els ous fan molt mala pinta. Molt mala pinta. Estic ara barrejant aquí ou amb parmesà.
I després aquí tenim reservat la ceba, que ha fet així una mica d'aigua, quedarà brutal amb aquest suc del bacon i això ho barrejarem tot aquí amb una mica de crema de llet. Uah, és que serà espectacular! Hem acabat en un lloc bastant random, perquè algú li ha recomanat a la Núria. Però estem veient algú fent un grafiti, o sigui, realment full experience del lloc, Què, Núria, revises el treball? Però igual no me la compinten. Vale, la Núria ens ha portat en un lloc increïble, és que l'hem de felicitar. Xocola, Núria. És massa guai, tio. No ho sé, és un barri que m'han recomanat perquè és així com molt més artista, bohemi. I aquí hi ha com una galeria d'art. Sí, és com que cadascú ha posat la seva cosa allà d'art i no sé, tu has com d'interpretar-ho realment. Però abans dèiem que és com si s'hagués acabat el món i de cop nosaltres som els supervivents i ens han col·locat aquí. I hem Ai, literal, entendre què ha passat. És com una cosa tope de raro. Hem acabat de visitar l'NDSM, que ha estat un barri xulíssim, i ara agafem uns ferris que es veu que són gratuïts. Mira, l'F4 es diu, ferri 4, per anar al barri vermell i veure tota la zona del centre-centre i agafarem una barqueta per fer una volta, perquè ens porti els canals. Personalment penso que està molt ben organitzat, això. La gent té un comportament molt disciplinari. Home, és que han baixat tots i a poc ha entrat la gent. Sí. Un per un, sense presses, ningú s'enfada. Tarda una calor? Sí. Us ensenyo les parts del barco. Això és la proa, si la proa és a davant. Ah, no. És la proa o la popa? La popa i la proa, perquè aquest va cap aquí i cap allà. Seient VIP. M'encanta trobar-nos sempre el nostre seient VIP a tot arreu. Al costat de la brossa. Cap problema, això ja arranca. Estem en un ferri que ens està portant del barri Estrafolari a Amsterdam Central. Sí, ja ho tinc. I és un ferri que és gratis i fa molta gràcia perquè està ple de bicicletes, ja veuràs, Núria. És que tot arreu està ple de bicicletes, Ah, sí, això és un dato. Va, digues una dada. Dado sobre Amsterdam, hi ha més bicicletes que persones. El motiu és perquè és la ciutat més plana del món, no té gairebé desnivell i per tant es pot arribar superfàcil a tot arreu amb bicicletes, són molt sostenibles i a part amb els canals i tot, doncs els cotxes tampoc no van gaire ben cuits. Uau, m'encantaria tenir aquesta casa algun dia. Uau, és que és massa xulo. Jo crec que ens està portant a fer un vol, no? Perquè ho veiem tot bé. Bon dia, quart dia a Amsterdam. Avui hem llogat bicis, ara les anirem a buscar per anar a donar un vol a una part d'Amsterdam que encara no hem visitat. Llogarem un tàndem, em fa massa il·lusió, mai he anat amb tàndem, i a veure què. I estan allà jugant a una inflable que hi ha. Acompanyeu-nos, que demà ja marxem. I ara vaig a saltar una miqueta. Em pixo, així s'ha començat el nostre dia. I aquesta cosa tan divertida en el càmping on ens estem quedant. I hem arribat! Jo en vull una de rosa, m'agradaria molt. La Joana està buscant una bici. Una bici que toqui de peus a terra i no l'està trobant de moment. El que hi ha. La mitja volta no l'hem pogut fer a sobre. A veure, això com ho farem? Amunt! Sorry. No, don't worry. Molt bé, no? Ai, ai! Ara, trenquem per aquí. No sé en quin moment hem tingut tanta sort d'enganxar aquests dies tan meravellosos, que és estiu. Està així en aquest sol riquíssim. Ens hem perdut, sembla. Massa bé, ara hem parat a pillar unes aigües. Però estem mood vacacionero total, mood vacances. Espero no matar-me gravant-vos aquest vídeo,
Ara hem decidit anar amb el camí de Sorreta del mig. Mireu-lo, no. Ah, però sí s'ha acabat el camí, vaya merda. Ole, ole. Però és que no respectem els sentits, de veritat. Estem anant a buscar un hot dog per dinar perquè els nens s'han assentat així en un restaurant, ara em recollirà la Núria. Però nosaltres volíem hot dog, que hem vist una paradeta aquí, baratos, una pinta increïble. Ha arribat el meu carruatge. Vigileu, no les cames, Així de costat. Com una princesa. Som-hi! Qual? Hot dog, cheese i bacon. Riquíssim. Nens, se n'acaba d'anar la llum a Espanya, però nosaltres estem aquí i nosaltres sí que tenim llum. I tenim por, no sabem si demà podrem tornar. La Joana està molt preocupada, els seus pares són metges i no tenen llum. I no sabem res. Però és que la Joana diu que potser ha començat la Tercera Guerra Mundial. Joana, què? Home, jo preferiria esta casa. Gràcies. Però també us he dit. Quan de l'1 al 10 recomanem Amsterdam o no? Un 8 a la primavera, ara aquesta època. Però hem enganxat uns bons dies mirant-nos en màniga curta. Temperatura que ara mateix fa Barcelona, per posar un exemple. Però jo recomanaria un 8. O sigui, nosaltres hem vingut amb amics i hem sortit de festa i ha estat molt guai, però també hem vist que és una ciutat com molt romàntica per poder venir amb la teva parella, sincerament. És guai perquè fem plans que amb amics són superguais, però que amb parella també podrien ser com superguais i supermacos, saps? Crec que jo era l'única que encara no havia estat a Amsterdam i de veritat que m'ha encantat, m'està encantant. No paro de posar aquesta cançó, que es diu Forever Young. M'encanta aquesta cançó i sempre la poso en moments tipus que sento com una felicitat extrema, tipus que ho estic gaudint molt, poso aquesta cançó. És que sento que ha de sonar, és que mireu-la, se'm posa la pell de gallina. I tu camines, és que t'imagines un videoclip, literalment, jo estic en un videoclip tota l'estona. A short trip, the music's for the sad man. Can you imagine when this race is won? Turn our golden faces into the sun. Praising our leaders, we're getting in tune. The music's played by the